Hola, bon dia a tothom. Gràcies per ser aquí. Tots els tècnics directius dels centres locals de serveis a les empreses i altres empreses i emprenedors i emprenedores que estigueu per aquí. Us convidem a aquesta mena de taula rodona que hem ideat per reflexionar conjuntament sobre els programes de suport empresarial per fomentar l'emprenedoria femenina i per fomentar el paper de la dona al capdavant de les empreses, ja amb càrrecs directius, amb càrrecs de responsabilitat, etc. És una qüestió que potser fa 20-30 anys no teníem gaires programes d'aquest estil, no hi havia una especial sensibilitat sobre la qüestió i això afortunadament ha canviat en els darrers anys i ens ha semblat interessant a tots els que esteu treballant en tot l'àmbit del suport empresarial doncs explicar algunes experiències, però sobretot intentar aprendre a partir de les experiències, a partir d'una mica la reflexió que puguem fer conjuntament. I dic conjuntament perquè més enllà de les persones que formen part de la taula també us convidem, els que esteu aquí presents, a que participeu, a que pregunteu i que feu una mica la reflexió conjuntament amb tots nosaltres. Per fer-ho, doncs primer deixeu-me presentar-vos la Marina Ibáñez, que és tècnica d'emprenedoria i promoció econòmica de promoció econòmica de Sabadell, de l'Ajuntament de Sabadell. Bon dia. Bon dia. Gràcies per venir. La Fanny Martínez, que és tècnica d'empresa i emprenedoria de l'Ajuntament de Viladecans. Bon dia, gràcies. Bon dia, bon dia. I la Anna Jiménez, que és responsable del Servei de Promoció Econòmica i Ocupació de l'Ajuntament de Montgat. Bon dia. Moltes gràcies a les tres. Bé, la primera pregunta és una miqueta evident, és quins programes esteu desenvolupant els darrers anys, ja sigui per fomentar l'emprenedoria femenina o ja sigui perquè les dones tinguin un paper més rellevant al capdavant de les empreses. Marina, si et sembla, comencem per l'Ajuntament de Sabadell. Perfecte. Doncs des de Promoció Econòmica de Sabadell vam començar el programa Ara Dona, emprenedores i empresàries en xarxa, es diu. Mira, ja surt aquí. El programa Ara Dona el vam crear primer de tot perquè vèiem a les dades que teníem moltes dones que venien a les sessions informatives, que estaven en la fase d'idea de negoci, a les formacions, més dones comes, però en canvi a la part de les altes, quan ja era el moment de donar d'alta a les empreses, doncs hi ha més homes que dones, i cada any era bastant similar. Llavors vam dir, alguna cosa està passant, que a nivell d'idea, de ganes, de tal, sí que hi ha molta dona, però no acaben de fer el pas de l'alta i de la consolidació. Llavors, una mica la idea del programa és treballar aquestes 5 potes perquè les dones emprenedores acabin fent el pas de crear l'empresa i consolidar-la. Llavors està enfocat en els primers 3 anys del negoci. Llavors, cada edició, ara comencem la 4ª edició, vam començar això 2021, i una miqueta les 2 potes més importants són la formació i les mentories. Les emprenedores el que fan és tenir unes formacions que tenen una vessant molt emocional, molt de donar-los aquesta seguretat, aquesta empenta, que veiem que moltes vegades els hi falta a l'hora de comunicar el seu projecte. I llavors són formacions, una és equilibri emocional, una altra és com preparar l'elevator pitch, una altra és temes de... Què més tenim? A veure, l'elevator pitch, la que fem demà, per exemple, és la de comunicació, es diu comunicar sense demanar permís, i tenim, què més? I una altra de posar focus a l'hora de crear el negoci, que també veiem que en els primers mesos les emprenedores tenen una mica de caos, de quines tasques faig primer, ho he de fer tot, llavors és una formació una mica per endreçar i per donar més aquesta motivació a l'hora de decidir-se a crear el negoci. Llavors, aquestes formacions és molt important la participació de les associacions. En el nostre cas, des del principi vam anar a demanar a les associacions d'emprenedores de Sabadell i del Vallès que participessin en el projecte. Vam tenir molt bona rebuda, en seguida els hi va agradar molt i llavors participen com a formadores i com a mentores. Llavors, clar, això va molt bé perquè dona tota aquesta xarxa relacional que les emprenedores
passen a formar part de l'associació i des de l'associació també ens deriven emprenedores al programa, no? Llavors es crea tot aquest vincle que amb elles els hi aporta molt, no? Perquè no se senten soles a l'hora de crear el negoci, que sempre és un tema que ens deien, no? Hòstia, és que estic molt sola, necessito grup. Molt bé. Val. Fanny, què feu a Viladecans? Hola, doncs a Viladecans ja fa més de 15 anys que treballem amb aquesta perspectiva de gènere, amb el CLSE, i ens vam adonar que fent els grups de treball, fent activitats a centres com biblioteques, museus, on parlaven d'aquests temes que deia ella, no? De la seguretat en nosaltres mateixes, que és un dels límits, no? Que ens fa no creure massa en les nostres capacitats, i el tema de la gestió del temps, no? Que també és molt important quan parlem sobretot de conciliació i tots aquests temes que ara no m'enredaré massa, no? Perquè si no acabaria mai. Però sí que vam detectar tot això i llavors vam crear el programa Innovadona. Ara estem a la 6ª edició. I continuen venint dones, o sigui que sí que hi ha una necessitat d'aquest assessorament i d'aquest acompanyament. I sobretot el que creiem molt important és que a l'hora de dissenyar el programa poder implicar les dones que tenen aquesta necessitat per poder realment donar resposta a el que necessiten, no? I en aquesta última edició vam voler enfocar-nos en la tecnologia, aquesta bretxa digital que hi ha de gènere, doncs trencar una mica, no? Amb que la tecnologia és algo per grans empreses tecnològiques, perquè no és així. Es pot aplicar al negoci tradicional, a idees de projectes que tenen d'emprenedoria. Em sap greu perquè a tu no t'estic mirant res. Tranquil·la. I a l'Innovadona a la 6ª edició, després vam fer una edició experimental del Woman Corporate, que és emprenedoria però dintre de la pròpia empresa. Dones que es troben com estancades en aquesta posició, els hi costa molt de continuar creixent tant personal com professionalment, i els donem eines perquè puguin visibilitzar el seu talent dintre de l'empresa, partint, com sempre, d'incrementar la seguretat en les dones i que treure aquesta por de dir que faig bé això, no? I demostrar-ho mitjançant un plan estratègic de real implantació a l'empresa. En aquesta 2ª edició també ens hem enfocat en la digitalització, i el pla que vam fer va ser per transformació digital de l'empresa a la seva àrea. I el més bonic, que m'agrada molt de dir-ho, i ja no m'enredo més, tenim temps, és que d'aquests programes van expressar també la necessitat de que volien continuar estant en contacte, o sigui, que no s'acabés el programa i, si necessiteu assessorament sempre estem allà a l'àrea d'emprenedoria, però mantenir el contacte amb elles mateixes. I va sorgir un moviment, que és el Woman Meetup, i vam crear espais segurs, tant físics com digitals, on podien estar en contacte, continuant compartint motivacions, experiències, inquietuds. I d'aquí ara ha sortit una associació que porta el mateix nom i també una cooperativa. Tot està molt relacionat amb la sostenibilitat, el producte de proximitat i el benestar en tots els àmbits, en el físic, en el psicològic i en el laboral també. Molt bé, gràcies. Anna, què feu a Montgat? A Montgat, doncs, des de l'any més o menys 2018, abans de la pandèmia, ja ens van dir des del Servei d'Igualtat, doncs des de Promoció Econòmica feu alguna conferència, quina és la situació de la dona emprenedora, i aquesta va ser la llavor. Però ens anàvem donant compte, una miqueta com a Sabadell, que les dones demanaven molt d'ajuda, però que creaven l'empresa moltes vegades quan des de la família tenien el suport, no? Ja era molt escandalós a vegades quan venien a assessorar-se amb el marit. Vaja. I llavors quan el marit els deia sí, tira endavant i no sé què, doncs aquestes muntaven empresa. O sigui, l'estructura familiar elles el tenien més en compte. Llavors vam detectar un grup de dones que vam pensar, ostres, aquesta dona s'ha de conèixer amb aquesta hauria de fer networking amb aquestes dues les hem de relacionar. I quan vam tenir el grup de les dones va ser quan vam demanar la sol·licitud a la Diputació i vam fer el programa d'Emprèn amb competències, no? També és veritat que anàvem fent cada any, com l'excusa de les jornades de la dona del mes de març, sempre una conferència, una xerrada relacionada al tema de dona. I ens vam trobar que hi havia molts
molts temes i molts treballs per fer, que era des del sostre de vidre fins al síndrome de la dona impostora, fins al masclisme invisible en sectors molt concrets, com l'audiovisual. I arrel d'això van anar aflorant projectes, vam anar detectant noves necessitats i també estem en un programa específic de dones artesanes, que la majoria de l'artesania està en mans de dones, potser també perquè els hi permet més la conciliació. Llavors aquest any ja és el tercer any que fem un programa d'artesania i on s'ha creat una associació de dones artesanes, fem treballs de networking i el programa potser més estrella és aquest de dones competents o rescat competencial de les dones per emprendre, però el programem quan tenim el públic objectiu, perquè clar, nosaltres no som tan grans com no tenim la sort de ser Viladecans, Mataró o Sabadell, que poden fer un programa perenne de dones, sinó que nosaltres quan tenim les dones quasi que les impliquem en el disseny. I llavors ja els hi demanem com voleu que us acompanyem, com voleu que sigui el programa, i l'èxit jo crec que va ser la conciliació, o sigui que elles ens diguessin en quins horaris, com si no estaven en aquella sessió, com la podien veure sincrònica, llavors ens hem adaptat molt a les seves necessitats. Molt bé, ara imagineu-vos, clar, des de fora, i ara faré una mica d'advocat del diable, no? Dir, escolta, per crear una empresa, en principi no hi hauria d'haver cap diferència entre si un és un home o és una dona, no? Però heu parlat de coses que criden l'atenció. Aquí heu parlat d'inseguretat, moltes noies o moltes dones s'animen, però ho volen començar, tenen l'interès, però hi ha un moment en què a l'hora de fer el pas hi ha algun tipus de barrera que les frena. Aquí has parlat de que algunes dones venen acompanyades del marit a l'assessorament, amb tot el suport, però acompanyades del marit. M'agradaria preguntar-te quantes vegades us heu trobat en una situació inversa. Menys. Algunes, però menys. Val. Però sobta, no? És a dir... Algunes dones acompanyen a l'home perquè elles fan feines dintre del... O sigui, porten la facturació, l'administració... Però no venen a animar l'home que es presenta... Val? Ell ve animat. Hi ha aquí algun tipus de simetria, no? Sí. Quines són aquestes barreres? O quines són les més importants? Segurament hi ha d'altres, no? Per exemple, a l'hora d'anar a un banc a demanar un crèdit o obtenir finançament, hi ha algun tipus de barrera pel fet de ser dona? Quines són les principals barreres? Tenen bé la conciliació? La Fanny ha parlat de conciliació? És a dir, el fet del mal repartiment de les tasques. Quin pes té això en les emprenedores que us trobeu o que teneu? Aquí contesteu les que... Aquí ja no hi ha ordre, aquí contesteu el que vulgueu, la que vulgui. A veure, hi ha una càrrega històrica i generacional molt important, no?, aquí darrere, que anem intentant trencar a poc, no?, però amb constància, i llavors el tema de l'educació familiar, com el suport que deia ella, és també molt important. Quan parlem de mares, no?, que tenen fills o que hi ha persones grans que necessiten rebre atenció i tal, doncs és important el tema del suport familiar i moltes d'elles es senten que la feina que fan, com no és una feina remunerada, no estan participant de l'economia familiar i, per tant, plantejar-se un projecte emprenedor suposa dedicar-hi temps. Ja. Llavors, aquesta immediatesa en col·laborar en l'economia és una barrera. És una barrera molt important, molt important. Val. I us anava a preguntar una mica a les dones que han passat pels vostres programes, és a dir, quins resultats una mica esteu obtenint? És a dir, no sé si teniu alguna dada o ni que sigui les impressions, no cal que tingueu dades, no? És a dir, això que aquestes inseguretats, aquestes barreres, com les estan superant, mica en mica, gràcies als programes que esteu portant a terme? Nosaltres sí que hem vist que surten moltes que volen fer molt de networking, és a dir, aquesta relació de xarxa el mantenen al llarg del temps i per tant això les empodera i moltes creen empresa. Però jo també dic que moltes vegades avaluem en el CLCE, l'avaluació que fem és immediata de quina avaluació, quantes empreses s'han creat, quantes dones s'han format, el 80% valoren excel·lent el programa, però quan a vegades una empresa no es crea, nosaltres també pensem que és un èxit, perquè a vegades
si en aquell moment tu no estàs segura de que allò ho pots dedicar el 100% del temps, de l'energia, doncs quan no es crea, doncs a vegades estalvies un patiment, estalvies una capitalització mal realitzada, és a dir, també pot ser un èxit. I després l'impacte més enllà de crear o no crear l'empresa és quin impacte ha tingut en el seu entorn familiar. Ha sigut un exemple per als seus fills o per als seus nebots de que aquesta dona és autoocupada, o també en el seu entorn més immediat ha fet que les tasques de la llar fossin més equitatives i que per tant ella, al ser emprenedora, s'ha hagut de dedicar més a treballar i per tant doncs, hi ha hagut un impacte més enllà de que això no ho avaluem, no? Moltes vegades. Llavors, immediatament sí que veiem que hi ha més creació d'empreses, de dones que participen en formació, en mentoria i en acompanyament, es creen associacions de dones i per tant comparteixen els seus neguits, aquestes pors, per tant també es veuen reflectides i diuen, home, doncs ella té el mateix problema que jo, per tant les dues juntes podrem, i molta col·laboració. Això ja directament es veu, però més enllà del temps jo trobo que l'avaluació hauria de ser més profunda, no només de s'han creat tantes empreses. No? I tot el tema de les col·laboracions entre elles, que a nosaltres ens arriben algunes, no? Però és que fan moltes coses juntes. No? El fet de tenir aquest grup les apodera molt i després veus a les xarxes de, ostres, mira, ha creat això amb aquest altre, vull dir que darrere hi ha un creixement empresarial, no només s'han decidit a crear, que ho veiem amb les xifres, sinó que a més han fet créixer els seus negocis col·laborant entre elles. Estan contentes. Abans amb l'Antònia González del Tecnocampus estàvem parlant de la soledat de l'emprenedor, parlaven de l'emprenedor en genèric. Clar, arrel del que esteu explicant, d'aquestes barreres, aquesta soledat en la dona probablement és més accentuada i per tant té molt més valor aquest enxarxament de cara al seu empoderament, no? M'imagino que és el que això esteu comentant. És que el programa és com si es necessités, no? Perquè quan fas aquesta possibilitat de que s'agrupin, et venen totes, no? I dius, ostres, que realment feia falta, no? Hi havia aquesta necessitat d'ajuntar-se i de fer coses juntes, no? Anaves a dir alguna cosa, Fanny? Sí, volia una mica en la línia que ha dit ella, que em sembla molt interessant també, el tema de la valoració més enllà de crear empresa o no crear empresa, perquè és molt important, i destacar la importància de poder veure d'una manera més holística, juntament amb els diferents departaments que treballen i que estan relacionats amb la dona, que a vegades no és la solució, a vegades tenen una situació personal complicada i poden veure en l'emprenedoria com una sortida i realment no és la solució. Per tant, poder comptar amb departaments, el Departament d'Igualtat, el Departament de Serveis Socials, fins i tot el Departament d'Habitatge, formació i ocupació. Tot això fa que realment estàs donant un servei a la dona més enllà de la creació del pla d'empresa i que som tot un equip, que podem recolzar en el que sigui, en diferents àmbits. I després m'agradaria també dir que nosaltres vam detectar que hi ha una fase que no es té gaire en compte, perquè venen, vull capitalitzar, vull fer el pla d'empresa, vull tant, no sé quants, però hi ha un moment de reflexió que nosaltres vam fer un taller que el van denominar la fase 0 de l'emprenedoria i el vam emmarcar amb tot aquest concepte de l'ikigai, de parar-se a pensar realment què vols fer, què t'agrada fer, estàs preparada per fer-ho, què necessites, i després, amb tot aquell mapa de recursos que tens i de necessitats i que has d'enfortir, llavors tirar cap endavant. Però tindrà molt clar, perquè és veritat que requereix molt de temps, una inversió de temps i esforços, i sempre després hi ha complicacions, i has de tenir l'energia suficient per poder afrontar tota aquesta situació. Un incís, si algú vol intervenir, vol comentar alguna cosa, passem micros, no hi ha problema. Vull dir que podeu participar en qualsevol moment, només heu d'aixecar el dit i us passem el micro. Després ja donarem torn, però si algú arrel al que estem dient vol participar, cap problema. Us volia preguntar, quina importància li doneu a la visibilització dels projectes empresarials liderats per dones de cara a la societat, especialment a les nenes i a les noies joves, i a les dones en general, diguéssim, no? Però vull dir, el fet de que hi hagi referents, dones,
al capdavant d'empreses, no? I que del no res han creat una empresa, els hi funciona, i quin efecte taca d'oli pot tenir això, o hauria de tenir, a la resta de dones? Nosaltres, una de les coses més importants que els hi oferíem era aquesta visibilitat, no? De sortir a la revista, que les empreses puguin anar a l'escola amb el programa QM i que sigui una dona la que expliqui quin tipus d'empreses hi ha, o donava formació sobre màrqueting i vendes, una emprenedora, i deia, jo us ajudo als nens, no?, a fer la vostra marca, i els explicava que era una empresa. Quan això és una dona, doncs intentem rescatar-les, no?, que aflorin més i donar-los molta més visibilitat, sobretot en els mitjans locals, no? També, per exemple, amb l'artesania, les fires artesanes portades per dones, que siguin les ponents que fossin dones, perquè encara trobàvem molt bons ponents en el món de l'artesania que eren homes. I llavors dèiem, doncs no, aquest és molt bo, però convidem-lo com a públic, no? I que en canvi la jornada sigui liderada per dones, no? O sigui que aquesta sensibilitat sí que l'hem intentat utilitzar molt. Sí, que no és fàcil, no?, que ens trobem nosaltres mateixos a l'hora de buscar empresàries per portar als instituts, no?, per portar el QM, per portar... Ostres, que ens costa trobar empresàries i poder donar aquests referents a les nenes, no?, que estan als instituts, i a les noies que estan als instituts. Llavors, clar, és un treball nostre i de tot l'equip, no?, de tothom que fa les feines, no?, de poder, donem-li aquesta visió de donar aquest referent de dones que també vegin les nenes que, mira, si ella ho ha fet, jo també puc, no?, i no sempre posar el noi jove vestit d'una manera concreta i tecnològic i tal, no? Ani, vosaltres? Sí, bueno, amb la línia del que deien del QM, de portar referents femenins i tal, bueno, també és una mica allò que parlaven de la visió holística, no?, interdepartamental, no?, de, bueno, doncs col·laborem amb educació, col·laborem amb educació amb el QM, portant referents de dones empresàries, que també ens ajuda als programes que tenim per alimentar tots aquests referents, no? Les tenim més en contacte, les tenim més a la mà, coneixem el que fan, fins i tot com han iniciat, no? I poden explicar la seva experiència, i després en formació i ocupació doncs tenim el Diana, que són dones que poder s'han dedicat més a les cures o han deixat de treballar per motius X de conciliació i volen tornar al mercat laboral, no? I reben tanta seguretat que al final aquelles dones que estaven sense ocupació decideixen muntar un negoci elles mateixes, no? I del Women Corporate doncs fem activitats a les empreses, allà veuen càrrecs de direcció, de dones que tenen responsabilitat dins de les empreses, i tot això fa que, bueno, els referents són molt importants, que veus que realment és possible i que al final no tenim tantes diferències entre nosaltres mateixes. Està clar. Us volia preguntar, a veure, des del punt de vista sectorial, les dones que ajudeu a emprendre i a tirar endavant projectes empresarials, hi ha algun tipus de biaix sectorial? És a dir, tendeixen cap a un tipus de sectors més que no pas els homes? Sí, vinga, ens trobem Marina. molt, no?, que tenim com uns lobbies, no?, que van apareixent. Tenim molta artista, no?, dissenyadores, il·lustradores, tenim temes de comunicació també, molta dona, últimament molta coach, no?, també, que se'ns fan aquí un grupet, i bueno, ja ens falten sectors més d'indústria, potser, de tema tecnològic, no en tenim tantes. Bueno, tot el que són les feines encara estem subrepresentades, no? O sigui, a les enginyeries ens venen molts enginyers muntant apps, muntant pàgines web, aplicacions, això encara està dominat per homes, no? Llavors les dones utilitzen la tecnologia com una eina, com un element, però no... Sector. Sí. Volies dir alguna cosa? Sí, bueno, no, d'aquí la importància dels continguts dels programes, relacionar-los amb tot aquest sector, no?, que està més masculinitzat, i per això en aquesta 6a edició vam fer Tech, en el Women Corporate també vam fer mòduls específics relacionats amb intel·ligència artificial, amb el blockchain, no? Trencar la por i començar a jugar amb la tecnologia i aplicar-la als negocis. Clar, feies referència a les disciplines STEM, no? Diguéssim,
Clar, però probablement el problema no comença aquí, comença segurament molt abans de les carreres universitàries, on hi ha moltíssimes menys dones que s'apunten a aquestes carreres. Sí, malauradament a enginyeria encara hi ha molts més homes que dones, enginyeria industrial, enginyeria informàtica. En canvi, per exemple, medicina ja sí que està absolutament controlat per dones, però a les enginyeries encara suposo que és un autobloqueig, no? Sí, però comença amb això, no?, de portar a les escoles que ja vegin des de petites que també hi ha les dones tecnològiques que també fan, no? Clar, per això parlàveu del QM, no?, i de dir, bueno, vosaltres efectivament esteu en un àmbit de treball que comença a partir de que les dones o les noies estan en edat de treballar, però clar, probablement cal treballar molt abans, des de la primària, perquè aquests biaixos ja... El viatge us arriba fet, diguéssim, no? Tampoc el podeu... Entenc que la capacitat d'intervenció sobre això és limitada. Molt bé. M'agradaria preguntar-vos una mica de cara endintre, als vostres ajuntaments, quines dificultats heu tingut per tirar endavant aquest tipus de programes? Si això ha sigut oli en un llum, o hi ha hagut alguna dificultat, o costa, o de què ha depengut que això hagi tirat endavant, perquè us heu entestat, perquè el vostre regidor, regidora, no sé què... Com ha anat a nivell intern? Nosaltres l'hem creat sobretot perquè tenim un equip de tècnics i de tècniques que són ludòpates i venen, he detectat no sé quantes dones, Anna, per favor, tirem endavant això, i llavors el suport polític quasi que s'ha imposat, no? S'ha imposat? Sí, ja tenim un grup de dones que pràcticament estem com per començar a treballar. També la regidoria d'Igualtat ha liderat molt, ens ha fet molts cursos, que sigui de llenguatge, que sigui d'inclusió, però en realitat venim d'on venim, i encara urbanisme està controlada per homes. Els arquitectes, tots els que dominen, i és la matemàtica de l'Ajuntament, em deia un dia l'urbanisme, em deia, és que nosaltres som la classe de matemàtiques de col·le, la important, i encara es nota, o sigui que costa lluitar contra aquest tarannà. Però, per exemple, a Igualtat sí que ens van demanar, per favor, poseu en relleu, il·lustreu la manca històrica que hi ha de dones en el món laboral. Llavors hem visibilitzat tot això i quasi que s'ha anat imposant, no? Però no, amb suport, però amb alguna limitació. I a Viladecans? A Viladecans, suport total. Sí? Sí, de tots els departaments, de tots els tècnics, de tot l'equip, de suport polític, tot. El que sí que és veritat és que tenim un problema pel que fa a l'estabilitat del personal. Que quan tens un equip que funciona superbé, que entén superbé el que estem fent, que estem implicats, doncs... Se't desmunta. Això és una pena, no? Això és una pena i és un problema. Perquè, jo no sé, als altres ajuntaments, però al nostre es creen llaços amb les dones i hi ha una confiança, fins i tot una complicitat amb la persona referent. I treus això... Si canvia la persona referent, tots aquests llaços, no? Torna a començar. Torna a començar, no? Sí. A Sabadell com ho heu tingut? Sí, nosaltres també molt bé, des de direcció molt decidides també en portar-ho endavant, políticament també, la veritat que hem tingut, no? Finançament de projectes experimentals i singulars de Diputació. També ens va anar molt bé a nosaltres el grup de treball dona i empresa de la Generalitat, que hi havia al principi de quan vam crear el programa, que ens va donar tota aquesta vessant també formativa que deies que us va venir des d'Igualtat, no? A Sabadell des d'Igualtat va venir una mica després i aquell programa ens va anar molt bé per fer una mica tot aquest, no? Ser conscients nosaltres, aprendre tota la terminologia i llavors poder-la aplicar també. Molt bé. I vist que heu tirat endavant uns programes que funcionen i que han anat molt bé, i pensant en que teniu aquí ajuntaments que potser estan començant o estan barrinant la possibilitat d'iniciar projectes similars, quins creieu que han estat els factors d'èxit, no? És a dir, què és el que creieu que heu fet bé? De dir, ostres, mira, amb això l'hem encertat, això... I passats aquests anys, doncs mira, tenim uns resultats, aportem no sé quantes edicions... És a dir, quines són les claus una mica de l'èxit dels programes que heu impulsat?
Bueno, nosaltres, en el cas de Sabadell, ens ha funcionat molt bé les mentories. Jo crec que és una cosa molt a mida, que elles, les emprenedores, valoren com a, ostres, m'esteu ajudant amb això que a mi em fa falta, i tenen aquest referent de dona empresària. També ha funcionat molt bé el fet de fer aquest grup de suport, la xarxa relacional, i les jornades anuals, que també donen, que es barregen entre totes i que fan tota aquesta xarxa. Ha anat molt bé. Fanny. Doncs és que, per no repetir-me, perquè la veritat és que jo crec que coincidim en el tema de xarxa, de suport, de que estiguin en contacte. L'èxit és implicar-les, com dèiem abans, en el disseny. Per de veritat donar respostes al que necessiten, perquè una cosa estàtica no arribarà a on ha d'arribar, i llavors implicar-les en el disseny ja formen part del que elles participaran activament, I això de la xarxa del Woman, és increïble, o sigui, fan una difusió del que fan, d'on ho fan, de les empreses, indispensable. Molt bé. Nosaltres l'èxit sobretot és l'equip que ho fa. És a dir, els treballadors de promoció econòmica, els tècnics estan superimplicats, molt atents a totes les usuàries que anem rebent. Llavors diuen, ara és el moment adient, tenim dones molt implicades que les podem preguntar de com ho dissenyem, de detectar les seves necessitats. I en el programa en si, a part del rescat competencial, que moltes tenen por de no ser competents en allò i treballar des de la perspectiva de les competències, sobretot la conciliació. És a dir, oferir unes eines que la formació pugui ser Zoom, presencial i asincrònica, és a dir, amb una adaptació que després se'n donen compte que poden venir sempre presencial, però dir, tranquil·la, si no pots venir, això després ho podràs veure. I llavors els dona com una tranquil·litat de, puc conciliar, i treure les motxilles aquestes que portem totes de pors, de que som males mares si deixem els nens amb els pares i ens anem amb les nostres companyes i ens n'anem només a fer de dones emprenedores. Llavors, donar la possibilitat de conciliar les va com tranquil·litzar molt, però sobretot l'èxit del programa són l'estabilitat de l'equip tècnic, que puguin estar temps. Molt important, sí. I canvio una mica la pregunta. Per contra, quines coses heu vist que potser les hauria d'haver fet diferent? És a dir, què heu après? Com diu l'Aitana Bonmatí, o guanyes o aprens? Què heu après? És a dir, quines coses, doncs mira, aquí no la vam encertar i vam haver de redreçar-nos una miqueta. Hi ha hagut algunes... Suposo que no tot surt bé a la primera. No. Quines coses heu après? Penso que l'avaluació ens falta molt. Falta molta avaluació. Ens falta molta avaluació perquè és avaluació immediata i després veiem quantes empreses es creen, però no sabem després quin impacte ha tingut allò. És a dir, aquella llavor que has deixat allà potser és una nova empresa, llavors ens ho agafem com un fracàs, però avaluar a llarg termini. I també moltes vegades el canvi de programa, a mig programa l'has de canviar, i això moltes vegades ho vivim com un fracàs perquè hem de dir a la Diputació que hem de canviar el programa, que hem refet tot, I penso que en realitat és avaluar per reprogramar i per tant per adaptar-nos, Llavors això ho vivim malament. L'avaluació penso que hauríem de fer més. Sí, jo crec que també una mica és el tema de l'avaluació i mira, abans d'ahir vaig tindre una experiència perquè ara estem en un projecte de digitalització del comerç i vam sortir al carrer a veure comerços d'allà i resulta que hi havia dones que sortien dels seus negocis. Ostres, la Fanny, mira, va ser la que em va assessorar el pla d'empresa, I, ostres, i aquest és el negoci? No l'havia vist. I no t'has enterat, Hi ha alguna cosa allà que manca, que és veure el resultat de tot el que fèiem i també de fer un traspàs a altres departaments com poden ser el de comerç i turisme, per exemple, Doncs aquí falta una mica. Sí, des de Sabadell potser també ens costa a vegades arribar al públic més de dona directiva i de dona d'empresa gran. Així com ens funciona molt bé amb l'autònoma professional que comença i tal,
Amb la dona de gran empresa ens costa una mica més. I bueno, hem de veure a veure, no? Què els hi oferim, no? Parlar més amb elles, què els hi oferim per poder... Que això ho parlem amb vosaltres també, a veure què ens expliqueu. Sí. Bueno, de fet, ara que ho dius, no? Una cosa que va anar molt bé és el programa del Woman Corporate, perquè, clar, implicàvem a les empreses en aquest acompanyament perquè la treballadora continués creixent dintre de l'empresa i això fa que tinguis contacte directe amb empreses que poder d'altra manera no ho tindries, no tan estret, de poder parlar què necessiteu i quin pla estratègic de millora voleu que faci aquesta treballadora per poder implantar l'empresa, no? I aquí vam incrementar els contactes. Sí. Si necessites quelcom, m'ho dius. I tant. Per anar acabant una miqueta, amb el permís dels companys, que segur que tenen moltes qüestions a comentar. El futur. Com us imagineu els vostres programes d'aquí 10 anys, d'aquí 15 anys? Què estareu fent? No us demano quins resultats haureu obtingut, però us imagineu programes en altres àmbits que encara no esteu tocant, molta més participació de dones... Com veieu el futur? Home, jo espero que com que l'agenda 2030 la tinguem integrada de veritat, no com realment un objectiu posat allà que hem de buscar, o sigui, com una excusa, sinó que la sostenibilitat, la igualtat, la gestió del temps, la tecnologia estigui més present, no? D'una manera més natural, no tan impostada des de dalt, sinó que realment surti més des de baix i la detectem ja d'una manera transversal i real. Molt bé. Marina, Fanny, com us imagineu el futur en l'àmbit de la dona? Jo espero que d'aquí 15 anys no faci falta una aradona ni un... És una altra manera de veure-ho, perquè, bueno, esperem que les coses van millorant a poc, no? Les generacions joves també, jo penso que tenen un altre concepte, no? No tant el suport del marit, de tal, i que les coses van millorant i que haurem fet més feina, no? Amb la gent jove i no farà falta. La gent jove puja igual? Com ho veieu, això? Clar, és que nosaltres no rebem dones emprenedores joves, no? Clar. Però jo crec que és extremista. Hi ha des de dones molt empoderades, molt ben formades, molt emprenedores, però també tips que et posen una mica de pell de gallina, perquè hem tingut algun programa de joves, com de cases d'ofici i tallers d'ocupació, i hem hagut de comptar amb sessions de sensibilització, antimasclisme, perquè veiem coses molt curioses, molt preocupants. Vaja. També és veritat que jo crec que les dones estan més acostumades a treballar conjuntament i, per tant, jo crec que això ja serà una tònica habitual. No ho haurem de forçar des de l'administració. El networking jo penso que estarà més natural i, per tant, serà preventiu de coses que podem veure que ens esveren una mica, no? Fanny, com ho veus? Doncs mira, jo ara estava pensant aquí en el meu company que està aquí, que ell porta el Talent, que és un dels programes que treballa amb el jovent i tal, i de fet a l'Ajuntament ja estem pensant en donar passes cap a un futur, de dedicar-nos i enfocar-nos en aquesta franja d'edat també, perquè ja des d'aquí es veuen que tenen unes idees, uns projectes, bueno, increïbles. I donarem més suport en aquest aspecte. Igual que hem creat un moviment de dones molt divers, que hi ha de diferents edats, de diferents àmbits, de diferents nivells culturals, doncs alguna cosa estem pensant, ara encara no hem posat res a terra, però per aquí aniríem. No, micro. Vinga. Algú vol intervenir? Algú vol fer alguna pregunta, alguna reflexió, alguna cosa que creieu que hagi quedat al tinter, que vulgueu dir? Vinga, ja m'ho imaginava. Bé, jo soc Núria Vinya, soc presidenta de l'Associació Catalana de Dones Directives i Empresàries i us volia preguntar quina relació teniu amb les associacions, perquè una cosa que heu apuntat i teniu tota la raó és que si realment és molt difícil crear una empresa, és molt més difícil donar-li una continuïtat i una viabilitat. Llavors és important el que dèieu de quin impacte té, com estan aquestes empreses al cap dels anys, no? Clar, les associacions d'alguna manera
fan aquesta feina, no? Tenen l'objectiu de seguir tot això, de fer trobades de networking i tal. Vosaltres teniu relació amb associacions, inclús el tema de directives que deies tu i tal? Sí, molta. És que el programa Aradona, sense les associacions, jo crec que, Rosa, no tindria gaire sentit. I des del principi, no? Les associacions són les que venen a fer de formadores en les formacions del programa. No? Llavors ja es coneixen. Les emprenedores passen a ser sòcies i a partir d'aquí ja poden estar sempre amb elles, no? I ens aporten noves emprenedores. Llavors hi ha aquesta continuïtat que són bàsiques pel programa. Sí, sí. Si no hi ha associació en el municipi, doncs primer crear-la, no? Perquè són molt importants. Sí, sí. Bon dia. Jo treballo a la Diputació de Barcelona, molt així, millor? Sí. Vale, ostres, doncs espero que no tingui molts microbis. Res, que jo treballava aquí en desenvolupament econòmic i he portat sempre temes de gènere. Llavors és a nivell reflexió. Una cosa que li he dit abans a la Marina quan he arribat, que em preocupa molt perquè Europa també ho demana en els seus projectes europeus i tal, són els indicadors, no? I crec que entre tots, associacions, administracions, etc., hauríem de fer un esforç molt potent per passar d'aquests indicadors de quantes dones estan a l'atur o no, quantes han obert empreses o no, que tampoc saber exactament si una empresa darrere quantes dones hi ha o no, perquè aquestes també són dades que no en tenim. Primera reflexió que si entre tots ens ho posem a la llista de coses a fer, em sembla que guanyarem bastant. I després una altra reflexió també de cara a futur. És com... M'ha fet gràcia perquè l'Albert ha fet abans canviem el xip, o sigui, en la reflexió. Igual que hi ha molts oficis molt feminitzats, com atraiem els homes en aquests oficis feminitzats, com són les cures, no? I a partir de quines formacions també, i com atraiem a les dones en aquelles formacions que són molt més masculinitzades, no? Clar, el dia a dia ens menja i tenim molta feina, però bueno, a nivell de reflexió em sembla que són coses que ens hauríem de posar a l'agenda. Aquesta és una reflexió que sempre fa la Marta quan fem les meses de dones emprenedores. Diu, està molt bé perquè venim dones i tots som dones. I aquestes ja estem sensibilitzades i ja sabem que portem una motxilla. Aquí haurien de venir els homes, no? Doncs ens passa una miqueta, és veritat, pensem molt en masculinitzar, entre cometes, o sigui, que les dones vagin als STEM, però no pensem en que el perfil masculí a les cures és molt valorat, perquè tenen una manera de treballar que, o fins i tot els mestres, no? Van bojos les escoles per trobar mestre referent masculí perquè n'hi ha molt poc. I les mestres són quasi com mares, no? Com canviem aquests rols. Encara hi ha molta feina per fer. Algú més? Fanny. Hola. A veure, estem amb tot el tema STEM, no? Que hem d'estar, però hi ha sectors com ara el de la construcció, no? Que està supermasculinitzat. Nosaltres, de fet, fa pocs dies vam fer unes jornades que es diuen Vertex i allà hi ha moltes dones arquitectes, no? Però hi ha un sector de la construcció que manca de dones. No hi són les dones. I hi ha temes de motor, no? Empreses que treballen amb motors i tal. Nosaltres tenim a Viladecans AM, que és americana i treballa tot aquest tema, i vam parlar amb ells i deien és que fem ofertes de feina per accedir a càrrecs de més responsabilitat, però és que les dones ja no es presenten. No es presenten, no? Bueno, i com ho feu, no? I sembla una tonteria, però la imatge, si tu fas una publicitat i estàs oferint un càrrec a una empresa de construcció, una empresa de motor, i poses un home, posa una dona, o posa una dona i un home, no? Sí, és que semblen tonteries, però al final arribes a la gent amb les imatges moltíssim. Nosaltres amb l'Innovadona ens va passar. I ja no parlo de sectors masculinitzats, sinó dintre de les mateixes dones, donar visibilitat a diferents edats. No el mateix prototip de la dona, no Innovadona amb la jaqueta, una dona jove, tal. No,
diferents edats, diferents orígens, i això es trasllada a tot, i en els sectors masculinitzats encara més. Molt bé. Algú més vol comentar alguna cosa? No? Bueno, podem seguir parlant d'això molt de temps, tant de bo. Moltíssimes gràcies, Marina. Moltíssimes gràcies, Fanny. Moltíssimes gràcies, Anna. Gràcies a vosaltres per estar aquí i ens veurem en la propera taula rodona quan la muntem. Moltes gràcies. Gràcies. Sí.